L'alcalde Josep Maria Vallès va anunciar que retiraria les pilones de l'Anella Verda i a través de Twitter alguns usuaris li han dit com és que es retiren unes pilones que estan dissenyades per a ser flexibles i que, per tant, les ambulàncies, que és l'argument pel qual es retiren aquestes pilones, les poden trepitjar i passar per sobre. La seva resposta ha sigut que en absolut estan dissenyades per a ser flexibles i que, per tant, s'havien de retirar precisament per això. Doncs bé, anem a comprovar si són flexibles. Aquesta és una, en mostrem alguna altra, no sigui cosa que són un altre disseny. És cert que va dur, però vaja, en la força d'un cotxe segurament sí que podria. Tot i l'evidència aquesta, que la pot comprovar qualsevol persona, en les pilones que encara queden o les que quedaran més amunt, com veiem aquí baix, ja s'han començat a retirar.